El cambrer obre els llums de la sala. Entren els personatges. En les seves mirades es creuen incertesa, esperança, inseguretat i desig. Així comença l'obra. Basada en la pel·lícula Leval, de Torescola, Déu de Teatre va posar en escena l'obra Balles. L'obra utilitza el ball com a excusa per mostrar-nos històries de persones, de relacions humanes amb les seves misèries i alegries, però també vol fer una pinzellada d'aquests darrers 50 anys de la història de França. Perquè fer una adaptació d'una pel·lícula a una obra de teatre realment és tot un repte. I estem molt contents del coratge que hem tingut i el resultat que hem obtingut. Portar-ho al teatre és totalment diferent i aleshores demana una altra mirada, unes altres associacions que ens portin a que l'espectador pugui apropar-se a tots els sentiments, a tot el moviment des d'un altre lloc, no? Totes les relacions entre els personatges. El que hem treballat bàsicament ha sigut les relacions entre els personatges, la relació entre els personatges i la relació amb l'exterior. Tot allò que està passant socialment ens està modificant a nosaltres i, per tant, a les nostres relacions. L'obra, que s'ha fet sota la direcció de Mireia Salamanc, s'ha representat dos dies consecutius amb un públic entusiasmat que va omplir el centre cultural i que va connectar ràpidament amb la història. Thank you.